Santi, hem fet el cim. Què opines d'aquesta aventura? Costat, ha sigut, es diu, mountain bike a la brava, però... També podem dir que són bicis escaladores. Molt escaladores. I això és el senyor Montsant. Serra Major. Serra Major, des de la Roca Corbatera, allí a l'ermita. Ull de Molins, a l'esquerra. Ull de Molins. I el Barca. I Prades... No es veu. Va allà. Ja està. Està aquí el lligador, el supervídeo. Bueno, aquest sóc jo, el Sergi. I...